Nivell 4. Serveis secrets de la biblioteca. Amb Bookfinder trobo els continguts de la biblioteca en paper... i electrònics. Disculpa, jo sóc el Carlos. Tot bé? Sí, estava comprovant a què dona accés al carnet de la Pompeu. A tot el que ofereix la biblioteca. Préstecs, sales d'estudi... Bé, només són llibres. Només llibres? Tanca els ulls. La biblioteca no conté llibres, sinó camins que pots escollir. Estudis de gènere, història, llengua de signes, narrativa digital... Més enllà del grau que estudiïs, pots aprofundir en altres coses. Jo en dic saviesa, i a la Pompeu en diuen minors. Cal treballar aquest tosent, però alguna cosa sí que m'has motivat. Sóc la Roser. Vens cap al campus del Poblenou? Gràcies per tot, Carlos, però ja me'n vaig. Ah, i amb el carnet també tens descomptes en botigues, gimnasos o fins i tot al teatre. I tu no surts mai de la biblioteca? Aquí em sento com a casa. Descobreix els secrets de la biblioteca. Demana una cita per activar el carnet de la UPF.